La dona manca, o Barbie Superstar, és un dels espectacles que la coreògrafa Sol Picó utilitza per exposar els estereotips i rols de la dona. Ella explora el món de la dona i és per això que Artescena va interessar-se per acostar la visió de la famosa coreògrafa a tots aquells que volguéssim reflexionar-hi. Divendres al vespre, doncs, el Centre Cultural va passar a ser el marc idoni per debatre qüestions referents als rols de gènere i per mirar d'entendre el paper actual de la dona. La dona és lliure, l'home també, cadascú és lliure. Ningú mana en una persona a dir les coses. Sol Picó va ser l'encarregada de guiar els assistents al llarg d'aquest tema. Els va fer experimentar amb el seu cos, deixar-se anar i gaudir de tots aquells moviments espontanis i lliures que volguessin fer. Fins i tot van haver d'improvisar amb un únic objecte, però totalment posats en el paper que estiguessin interpretant. La sabata era una cosa que em trobava, em sorprenia i m'enamorava d'ella, i al final m'havia de despedir, marxava. Aquest taller de dansa només és una etapa del projecte Alba. En ell també hi participaran actors i personatges del món del circ, tot plegat per arribar a crear un espectacle que plantegi els rols de gènere d'una manera més lúdica, igualment compromesa.